acostar l'Ajuntament a la ciutadania, fer que sigui un veritable instrument de desenvolupament social, és un dels reptes que ens comprometem a portar a la pràctica. Perquè l'Ajuntament ha de servir per garantir serveis bàsics per a tothom. Perquè lo públic és de tots i de totes, potenciarem i defensarem uns serveis públics de qualitat. Acostarem l'Ajuntament al poble. Crearem la figura del regidor de barri que centralitzi les queixes i problemes dels veïns i veïnes i es responsabilitzi de donar-los solució. Nos comprometemos a remunicipalizar todos los servicios públicos, a estudiar la posibilidad de romper los actuales y nos comprometemos a no privatizar cuando acaben las actuales concesiones. Recuperem l'Ajuntament pels barris, per les persones. Recuperem la gestió dels serveis públics que avui serveixen a interessos particulars. Recuperem Blanes.